Vale, anem a treballar perspectiva isomètrica. El primer de tot, tindre molt clares quines són les vistes, vale? Les diferents vistes. Alçat, perfil i planta. I després una altra cosa superimportant és allò que tenim pintat de color verd ens està marcant la profunditat de la figura. Allò que tenim de color groc seria l'altura i el que tenim de color fúcsia seria l'ample. Això mateix és el que anem a traslladar a la nostra perspectiva. Per dibuixar en perspectiva isomètrica, recordeu que els eixos han de tenir una separació de 120 graus i si l'alçat el mirem en el sentit de la fletxa, projectaríem així l'alçat, el perfil i la planta. Per tant, l'ample de la figura vindria donat aquí, l'altura ahí i així la profunditat de la figura. Anem a fer la primera. Quin és l'alçat de la figura? Fixem-nos que tenim com una espècie de L del revés, i té 3 d'altura i 3 d'ample. 1, 2, 3, tindríem 3 d'altura, baixaríem 2, a l'esquerra en 2 i baixaríem en 1. Ja tindríem la L projectada sobre el plànol de l'alçat. I aquesta projecció l'hem de dur també per donar-li volum a la figura més a prop de nosaltres. Què ens diu quan de a prop? Aquesta profunditat de la figura, que ens diu que són 3 espais. 1, 2 i 3. Per tant, ahí tornaríem a tindre la mateixa figura, la mateixa L. Repliquem el que hem dibuixat en el plànol de projecció. Portem 1, 2 i 3, portem 1, 2 i 3 i baixem en recte. Tanquem la figura aquí i la tanquem aquí. Els eixos, en principi, és una figura sòlida, no es veurien, però ja tindríem el que seria la figura en perspectiva isomètrica. Què és el que hem aconseguit? Doncs tenim en l'alçat tenim això i això, que és el que havíem dit que ens marca aquests 3 amples de la figura. Tindríem tot aquest lateral com a l'alçat. Després tindríem com a planta, tindríem aquesta superfície d'aquí i aquesta altra superfície. I després tindríem, per últim, en el perfil, aquesta superfície d'aquí i la de més amunt. Però, repetim, tot el seu conjunt és molt important, tindre en compte què és l'alçat i és la vista que vegem de front, de front de la figura. Si estiguera totalment de front només veuríem la L, que el perfil és mirar la figura de costat i la planta és des d'on estic en l'alçat, m'aupe i mire en aquesta direcció. I això seria la planta. Que l'ample ve donat tant per la planta com per l'alçat, que la profunditat ve donada tant per la planta com per el perfil i que l'altura ve donada tant per l'alçat com per el perfil. Hasta ahí tindríem la primera figura.